Les afectacions de la pandèmia arriben fins i tot en el terreny psicològic, on la seva incidència es present en molts aspectes. Les consultes han vist incrementada la seva tasca, sobretot en visites per tractar malalties com l'ansietat o la depressió, derivades de situacions causades per la pandèmia. Aquest dilluns va tenir lloc una conferència a la Sala Abat Sant Just de l'Ajuntament de Ripoll a càrrec d'una psicòloga que va exposar als assistents la importància de mantenir el positivisme en temps com els que es viuen actualment. En el despatx hi ve molta gent que tenen problemes, que depressions, enfonsades, i és normal, perquè no solament ens afecta la cosa de salut, sinó també la cosa econòmica. I hi ha moltes famílies que s'ho estan passant molt malament, molts negocis que han de tancar, i aleshores hi ha una davallada impressionant en tota la societat. L'experta diu que la clau és no enfonsar-se, la situació s'escapa de les nostres possibilitats, de manera que és precís afrontar els problemes i buscar les possibles solucions. Ho hem d'enfocar d'una manera positiva, i no ens hem d'enfonsar. És a dir, els passos que avui explicaré és la manera com la persona ha d'enfrontar-se amb una epidèmia o amb una circumstància, encara que no hi hagi epidèmia, però amb una circumstància a la que tu has de lluitar-hi, m'entens? I sempre buscar la part positiva i no enfonsar-nos, perquè no serveix per res. Prop d'una vintena d'assistents van participar a la xerrada titulada Com viure ara i sempre, on es van proporcionar eines i recursos per afrontar la situació amb optimisme.